Aquest és l'exemple d'una carpeta d'aprenentatge de la matèria de Cultura i Valors Ètics de tercer d'ESO. En aquest cas, la carpeta recull les evidències del treball realitzat a l'aula, així com una reflexió sobre els debats també realitzats a classe sobre temàtiques molt diverses. En cada apartat, a més de la reflexió sobre la tasca realitzada, està l'enllaç a la pròpia tasca, així com imatges seleccionades per l'alumnat relacionades amb el tema tractat. D'aquesta manera aconseguim un recull de totes les tasques realitzades durant el trimestre i es pot fer un seguiment per part tant del professorat com del propi alumnat.